En el moment de crear el formulari, el primer que ens trobarem serà que li haurem de donar un títol. Així, per exemple, formulari Artur curs. I haurem d'escollir un tema. Un tema entre els diversos que n'hi ha a disposició, segons siguin les nostres preferències. Aquest tema el podrem canviar més endavant, de sortida sempre se'ns refereix al predeterminat. Fem clic a d'acord i llavors el que n'hi ha és un espai on podem escriure una breu descripció del formulari o fins i tot una introducció general per donar idea de què va. I tot seguit el que teníem és la primera pregunta ja amb el seu títol, un text d'ajuda i l'opció d'escollir el tipus de pregunta, entre pregunta de text, text de paràgraf, selecció múltiple, quadres de verificació, escollir d'una llista, una escala o una quadrícula. A banda del tipus de pregunta que escollim, podem fer que segons la resposta quina sigui, ens faci un direccionament a una pàgina o una altra. Aquesta opció està disponible depenent del tipus de pregunta que escollim, no en totes. I un altre element que hem de tenir en compte és que en la part inferior podem marcar si aquesta pregunta s'ha de respondre de forma obligatòria. De manera que si fem que sigui una pregunta necessària, si no és emplenada per la persona que ompli el formulari, no li deixarà enviar les respostes. Segons quins casos ens pot interessar que la pregunta sigui necessària o no. I per últim, cada pregunta té tres icones que serveixen per a editar el seu contingut i canviar el tipus de pregunta o text d'ajuda. Serveix la segona per duplicar. S'utilitza en el cas de que les preguntes siguin molt similars, però no tenir-les que fer totes de nou, si només canvia el títol, doncs podem fer duplica i la següent li modificarem l'enunciat, però el tipus de pregunta, les opcions, etc. no caldrà introduir-ho de nou. I la tercera icona és per suprimir la pregunta.